Llorenç Torres Nin, conegut com a Mestre Démon, va ser un menorquí que a principi del segle passat, concretament l'any 1904, quan tan sols tenia 16 anys, en la seva família va emigrar a Barcelona, on va viure com a músic, va ser professional de la música i va tenir una intensa vida musical. De fet, va ser part activa en la major part dels esdeveniments socials i culturals d'aquells anys. Jo, de Llorenç Torres Nin, tinc alguns discos i tinc algunes partitures i vaig anar llegint diferents informacions que vaig trobar per premsa, algunes publicacions on xerraven una mica d'ell, i me vaig interessar per ell, per aquest personatge, i arrel d'aquest interès me vaig donar compte que la majoria d'enciclopèdies i llibres que xerraven sobre la història del jazz a Espanya sempre feien referència a ell, personalment, o a la seva orquestra, la Démon Jazz. Arrel d'aquest interès em vaig posar en contacte amb la seva família, vaig entrevistar alguns dels seus nets, me van passar més partitures, me van mostrar reculls de premsa, me van mostrar els seus àlbums fotogràfics, me van contar moltes anècdotes i arrel de i consultant la premsa històrica de tots aquests muntets de farina vaig fer un pa. I aquest pa és el que trobau aquí en aquesta publicació de l'Institut Menorquí d'Estudis en la col·lecció Petit Format. Aquest és el nombre 40 i he intentat que aquesta biografia sigui entretinguda, pugueu de qualque manera reviure aquells anys i intentar explicar com funcionaven aquells cines de principi de segle, com funcionaven els musicals, els cabarets, aquests dels anys 20. Crec que és interessant, és curiós i hi trobareu no només un llistat de les seves produccions discogràfiques o les seves creacions musicals, també la seva participació en el cinema, sinó que a part d'això també trobareu anècdotes i curiositats que penso que fan d'aquest treball una lectura entretinguda. Llorenç Torres Nin va compondre molts estils de música, molts. De fet, no va fer només jazz. De fet, el jazz del principi, quan ell, el que va fer ell, avui en dia diríem que no es consideraria jazz, però sí que tenia una mica ja aquell aire, no? Ell va composar rumbes, va composar habaneres, sardanes, passos dobles, música de carrer, va fer molta revista, el que en dèiem avui musicals, bàsicament va fer molts de musicals, i també, com he explicat ja abans, va composar algunes cançons per les primeres pel·lícules que es gravaven a Espanya, algunes de prou interessants. Bé, el treball aquest està perquè el disfruteu i que, de qualque manera, aquest personatge pugui ser més conegut del que és fins ara i, de qualque manera, fer justícia amb aquest excel·lent músic menorquí que va fer la seva vida a la Catalunya dels anys 20.